Molt bé, doncs faig aquesta petita presentació ara també per la gent que ho vegi gravat. Doncs comencem aquest curs de formació del MBMS, que durarà una hora i mitja, una primera part d'ecologia i biologia de les papallones i una segona part per identificar les espècies de papallones metropolitana. Ho imparteix la Laia Moret, que és col·labora del Pla de Seguiment de Rupaloses de Catalunya, el CBMS, i a partir d'aquí, Laia, doncs tot per tu mateixa. Perfecte, doncs comparteixo la presentació. A veure, bueno, això. Ai, un momentet. Intento compartir. És quan no puc compartir-ho. Si t'he de donar algun permís. A Dius que no pots, veure... eh? Ah, sí que ara s'està compartint ja. No sé el que s'està compartint, Bueno, però s'està compartint el teu correu electrònic i tot, sí, tot, i sharing, no passa surt res. així, no Ara, sé en si et podes teoria, fer així no? la teva cara enmig de la presentació. En Vagi, teoria ara hauria de sortir alguna cosa. surt, Ai, la meva cara, estupendo, espera't. sí, i sortint el teu navegador d'internet, eh? Un moment, torno a entrar, perquè crec que... Ara sí. Mm, mm. Ara s'hauria de veure alguna Ara cosa. es veu la presentació, sí. Vale. Ara es veu. Un moment, que me'n vaig a l'inici. Vale. Ara la veieu bé? Sí, des del Sí. principi. Perfecte. Doncs bé, com ha dit el Pau, partirem aquesta presentació primer de tot amb l'ecologia i després amb la identificació sobretot de les papallones que formen part de la regió metropolitana, d'acord? Llavors, primer de tot començarem la part més bàsica, les característiques generals, també la diferenciació entre les papallones diürnes, les papallones nocturnes, una mica aquesta nomenclatura, explicar sobretot els cicles de vida i després ja directament entrarem en tot el tema d'identificació, que sé que és un tema bastant feixuc, perquè, clar, no és el mateix veure-ho en directe les espècies i tot, en general. Llavors, clar, intentaré fer bastantes preguntes i que participeu bastant, perquè sigui una mica més dinàmic. Llavors, comencem. La primera part de tot. Ai, un moment, que estic veient. Ara, que se m'està tapant la presentació. Ara sí. Doncs, primer de tot, què són els rupalòcers, o també coneguts com a papallones diürnes, no? Doncs és un ordre, bueno, pertanyen a l'ordre de Lepidòptera, i és un grup monofilètic. Això vol dir que més o menys totes les espècies tenen unes característiques comunes, d'acord? Llavors, per això les ajuntem com a papallones diürnes. A nivell mundial n'hi ha 15.000 espècies i a nivell d'Europa en trobem 482, d'acord? Després, per què són importants a l'estudi de papallones diürnes? Doncs és perquè és un grup bioindicador que ens indica ens indica quin és l'estat ambiental, perquè té unes característiques que fan que sigui així. I aquestes són les que estan aquí sota de la presentació, que és un cicle de vital curt. Llavors tenen una resposta molt ràpida a canvis ambientals. A part, com sabem, el cicle biològic de les papallones, des de ben petits ens l'expliquen, que és ou, larva, pupa i adult. Doncs clar, cada una d'aquestes fases ocupa un espai i també ens està dient molta informació de cada una d'aquestes fases. A part, estan molt associades a la vegetació. Llavors, clar, si a aquesta vegetació li passa qualsevol cosa, les papallones reaccionen d'alguna forma i també ens està donant informació. I llavors hi ha la part de que són un grup d'animals que són molt reconeguts pel públic, tenen una certa bellesa i llavors fa que ens interessem més i el seu estudi, doncs, des de fa molt de temps que porta molts anys, no? Molts anys d'estudi d'investigadors. I comencem per les característiques... M'està tapant aquesta presentació tot això. Comencem per les característiques més senzilles, més generals, però crec que és important citar-les, com per exemple, quan nosaltres veiem una papallona, ens fixem en la seva coloració o la forma que té,
però què és la que conforma tot això? I llavors són les seves escates. Aquestes escates tenen diferents funcions, una és la defensiva, altra és la comunicació intraespecífica i una altra és la termorregulació. Què vol dir aquest terme? Perquè és una mica complicat d'entendre. Doncs perquè us feu una imaginació, les papallones són com plaques solars, d'acord? I això us ho explico perquè llavors tindrà molt a veure a l'hora de quan anem a fer un transecte o anem a fer un comptatge de papallones. Perquè les papallones en si necessiten certa temperatura en el seu cos per poder volar, per poder veure-les. Si us heu fixat, a l'hivern doncs, en veiem poques, en canvi ara, al maig, al juny, és quan en veiem més. I això també és gràcies a les seves escates, que fan aquest tema de termorregulació. Vale. Per altra part, la morfologia de la papallona, no? Ara sé que, no sé quin és el vostre nivell de papallones. Si m'ho voleu dir, estaria bé així més o menys per saber cap a on haig d'anar. Yep. No sé si per això, però tenim una mà aixecada I per això, a veure, del nom, crec que has dit Joan, no? El que té el nom de Cristina. ui, Joan, no sé si Joan, vols dir, no et sentim, eh? No sé si vols dir alguna cosa. sí, anava a dir, Ara em sentiu? Ara sí. ara Vale, sí. vale. Jo em volia dir-vos que jo soc entomòleg, aficionat a Molt l'entomologia bé. des de fa 50 anys. O sigui, des que tenia 15 anys. I conec les papallones, els lepidòpters, de tota mena, i de tota mena d'insectes. O sigui, només era aclarir això. Perfecte. Molt bé. Doncs llavors no tindràs cap mena de problema. Sí, però per tot això m'interessa molt, eh? O sigui, Vale, Val, ara ja sé quin Joan ets, és el Joan Prunera. sí. Vale. Fitxat. estupendo. I la resta més o menys, perquè per aquí veig que hi ha un entomòleg, però la resta més o... Què A sabeu? veure, a veure, jo, clar, conec les papallones des de petit a la Cerdanya, que les caçàvem allà, la Parnassus Apolo, que ara em sembla que es pot caçar, em sembla que està protegida ara. Jo de petit la caçava amb el meu pare i m'ha agradat sempre. I a més, la meva dona és de Costa Rica i allà hi ha unes papallones brutals allà que ens agrada molt anar a veure-les en fi, però realment tècnicament no ho conec, de arqueologia. O sigui que no Vale. ho conec, però sí que estic mig ficat al món dels... Estupendo. No, perquè anava a dir, ara entraré en una fase una mica a explicar coses super bàsiques que entenc que les persones que ho teniu molt clar doncs us semblarà una tonteria, però sobretot volia explicar com és la morfologia d'una papallona perquè a l'hora de mirar guies o tenir un reforç és important saber com es diuen cada un dels termes d'una papallona. És a dir, per exemple, quines són les tres regions d'una papallona? Doncs hem de saber que està repartida en tres regions, una que és el cap, l'altra que és el tòrax i l'altra que és l'abdomen, per exemple. Què hi té cada una d'aquestes regions i com s'anomenen a l'hora de... Per exemple, hi ha gent que he escoltat que em diu la panxa de la papallona o em diu per davant o per darrere i això és important saber com es diu cada un d'aquests termes perquè si nosaltres volem identificar una espècie i no sabem ben bé i li volem transmetre a una altra persona, hem de saber com es diu cada una d'aquestes parts. Per això més o menys volia anar a la part més general de la papalló. I aquí, aquesta diapositiva és el que us mostra. Llavors, com veiem, hi ha aquestes tres regions, el cap, on hi trobem les antenes, els ulls i la probòscide. Llavors, el tòrax, que és on hi surten els tres parells de potes i els dos parells d'ales. I finalment tenim a l'abdomen, que hi tenim la part de final tenim, per exemple, la part reproductora, més o menys perquè tingueu unes nocions bàsiques. I llavors, sobretot, el que és superimportant, i això sí que ens servirà per l'hora de la identificació, és quan parlem de les seves ales. Com veieu, una papallona té quatre ales, dues anteriors i dues posteriors. Les que són anteriors són les que estan més properes al cap i les posteriors les que són més properes a l'abdomen. I també a la vegada tenim una manera d'anomenar com és la part
quan estan plegades, la part que es veu, que li diem el revers, i l'anvers és la part, com diguéssim, si la veiéssim... Això mai sé explicar-ho, se'm dona fatal. Però si ens imaginem una panxa i una esquena, com les persones, l'esquena li diríem l'anvers i a la panxa li diríem el revers, més o menys. No sé si us ha quedat clar això. Ningú diu res. Si hi ha silenci, entenc que... Ha quedat clar. Ho has Ha quedat explicat, clar? sí. Estupendo. Vale, continuem, doncs. Això ho passem ràpid. Llavors, també us volia... Això és un esment molt rapidíssim i és que les venes també tenen tota una terminologia que això ja és tirar molt a lo expert, d'acord? Però que sapigueu que hi ha tota una nomenclatura amb les venes. Llavors, aquí és important perquè això hi ha molta gent que es confon a l'hora del camp, a l'hora d'identificar. I és que hi ha una diferència entre els rupalòcers i els heteròcers. I aquesta, bàsicament, és que nosaltres, les papallones que observem en el camp seran les que són rupalòcers, que són les papallones diürnes, un grup monofilètic, amb unes característiques concretes. I això per què ho dic? Perquè a vegades ens confonem i veiem un tipus de papallona que també vola de dia, però no formen part de les papallones diürnes, i aquestes són heteròcers. I heteròcers són conegudes com papallones nocturnes o arnes, però per mala sort i el nom que té no vol dir que puguin sortir de dia. I a vegades en veiem algunes de dia, ens confonem, estem hores mirant la guia i resulta que no és cap de les que surt a la guia. I això és perquè no són les que nosaltres estem observant. Quines diferències hi ha, no? Perquè l'important és saber com podem diferenciar unes de les altres. Sobretot es diferencien per les antenes, les diürnes, les que nosaltres observem, tenen unes antenes filiformes amb una massa al final, com les que hi ha encerclades en aquesta diapositiva. En canvi, les que són heteròcers tenen molts tipus d'antena, que sapigueu, però normalment són plomoses, com les que podeu veure aquí al mig de la diapositiva. D'acord? I també hi ha una altra diferència, o dues més ben dit, i és que les que són nocturnes normalment són més robustes, fins i tot més peludes, i també hi ha la manera en què pleguen les ales. Aquí us he posat una de cada grup, els rupalòcers, com podeu veure. Les ales queden més esteses, en canvi, els heteròcers, com veieu, queden molt més plegades en forma triangular. D'acord? I això és una diferència que ens pot ajudar a l'hora del camp, perquè si trobem algun heteròcer no ens estiguem hores mirant guies i que no surti, d'acord? I anem a la part del cicle biològic. Algú de vosaltres em podria explicar així ràpidament el cicle biològic d'una papallona? Algú s'atreveix? Bueno, el que passa és que està en la pantalla, no, ara? Què? Està una mica No, a la sí, pantalla. però no. Igualment encara que estigui a pantalla. D'alguna espècie en concret, vols dir? Sí. Vull desmentir coses. Llavors, he posat aquí un cicle. No vol dir que sigui correcte o no. Vale, vinga, doncs a veure si s'anima algú. Clar, he pensat 1 hora i mitja jo xerrant, tampoc ha de ser així. També tinc ganes de veure què és el que hi ha, el que se sap i el que realment es pot desmentir. Creieu que totes les espècies segueixen aquest esquema? Vale, jo per lo que sé que algunes espècies no ho segueixen tot, algunes es queden, em sembla, aturades a una fase, que em sembla que això també és veritat, i després a la fase de pupa entenc que és on es produeix la metamorfosi, que és el canvi total, no? Em sembla que era això. Bueno, més ja no sé. Però sí, jo sabia això, que em va xocar una mica que hi havia algunes espècies, algunes que no arribaven al final, que es quedaven a la meitat. Vale, bueno, per aquí hi ha algú que em diu més pistes. Bueno, doncs jo us he posat un cicle molt clàssic d'una espècie, que és aquesta, l'Antocaris cardamina, és l'aurora, una espècie que sí que és metropolitana, que la podeu observar si sortiu a veure, i té el típic cicle clàssic que quan anàvem a escola ens deien, doncs, hi ha un ou, d'aquest ou passa una larva, o fins i tot li deien eruga, després hi ha una fase on és una pupa i finalment veiem a la papallona adulta. Aquest cicle és molt fàcil, però no totes les espècies
ni molt menys a Catalunya segueixen aquest cicle. De fet, són ben poques. Aquí us he posat el cicle perquè veieu les 4 fases justament d'aquesta espècie. És una espècie que surt a la primavera. I aquí us he explicat una mica cada una de les fases super resumit perquè ho tingueu en pantalla, però crec que més o menys sabeu què és cada fase, no? Vull dir, els ous són disposats en fulles o a la planta que ha escollit la papallona. I llavors hi ha 2 tipus de posta. Hi ha la posta que pot ser solitària, hi ha espècies que només posen un ou i ja està, i altres que posen molts ous, tots junts, i aquesta seria la posta gregària. I llavors la forma de l'ou depèn de cada espècie. O sigui, hi ha gent que simplement veient l'ou ja sap perfectament quina espècie perquè es reconeix la morfologia. Després tenim les larves, que ja és una fase mòbil. Aquesta simplement el que es dedica és a menjar per poder passar a la següent fase, que seria la pupa. I aquesta és la que nosaltres anomenem sempre la que és la que passa a la hibernació, o més o menys la gent és el que es pensa, i la durada de la pupa depèn de cada espècie. És que això és tan variable que no us puc dir la pupa dura tant temps, perquè això depèn de cada espècie. I finalment trobem l'adult, que surt d'aquesta pupa, d'aquesta crisàlide, i l'adult també depèn de la seva duració. Pot durar entre 2 i 6 setmanes en vol, i també depèn de cada espècie. Llavors, a partir d'aquí, la següent diapositiva no la passaré perquè abans vull fer-vos una pregunta i és com creieu que aquí a Catalunya passen l'hivern, en quina fase passen l'hivern les papallones? Si haguéssiu de decidir una d'aquestes etapes, quina creieu? Depèn de la papallona. N'hi ha que són adultes i n'hi ha que són en pupa. Clar, però si depèn de la papallona, però jo us estic dient que quina és la fase que vosaltres posaríeu la mà al foc de dir la majoria d'espècies catalanes la passen d'aquesta forma. Ni idea. Ni idea? Algú se la Aruga. juga? Aruga. Aruga. La Susana diu eruga. Bueno, va, algú que se l'ha jugada. Passo diapositiva, a veure si us sobta o no. Doncs aquí veiem totes les espècies que s'han citat algun cop a Catalunya de la forma que passen. Ara jo no us veig a vosaltres. Vale. Doncs com podeu veure, la forma... Hi ha 126 papallones a Catalunya que la passen en forma de larva. No sé qui ho ha dit, però ole. Susana, crec. Sí. L'encertada. Llavors, com podeu comprovar, hi ha molt poques que passen l'hivern com a adultes. I n'hi ha unes altres, unes quantes, que la passen en format de crisàlide o de pupa. Aquestes són les que normalment nosaltres veurem a la primavera. D'acord? Les primeres que veiem normalment ho han passat en forma de pupa. I amb això volia explicar-vos què era el voltinisme. D'acord? Algun cop havíeu sentit aquest terme? Sí. Em sabries explicar el que és? Jo no l'havia sentit mai. Sí, bueno, que hi ha diferents generacions durant el mateix any, durant Molt el bé. mateix Bueno, cicle. el voltinisme seria el número de generacions que pot passar aquests organismes durant l'any, i llavors tenim diferents tipus de voltinismes, d'acord? Que és aquí. I aquí ho podeu veure, que són els cicles anuals. Llavors, el voltinisme són el número de generacions que pot tenir cada un, i aquí us he posat doncs, els 3 tipus que hi ha. Univoltina, només tenim una generació, bivoltina, que hi tenim 2, i polivoltina, que hi tenim més de 2. D'acord? Això vol dir que les podem veure en vol. Per exemple, la primera espècie que us he posat com a univoltina, Ophidias aurínia, només la podrem veure un cop a l'any. D'acord? Només hi ha una generació que podrem veure. Amb la Charaxes jasius, la papallona de l'arbós, veieu que en aquest esquema que us he posat, en aquest gràfic que us he posat,
hi ha com dos pics. Ho veieu o no, això? Sí. Veieu que el primer es nota que s'han citat algunes, no? Que algú les ha vistes durant el juny. I després, entre agost i setembre, buf, moltíssimes. Això vol dir que hi ha una primera generació molt petita, poc abundant, però existeix, llavors hi ha una baixada, i seguidament hi ha un altre pic, però molt més gran. Doncs aquí veiem les dues generacions. En canvi, la Pieris rapae sempre veiem que hi ha certa abundància, però que hi ha diferents pics. Això vol dir que ha tingut diferents generacions. I això és el que anem veient, no? Us ha quedat més o menys clar? Sí. Que callats que esteu, Sí. Vale. Però què passa? Que a vegades, si ens basem en el que us acabo d'explicar, hi poden haver-hi certs errors, d'acord? Perquè no sempre és tot tan fàcil com ho posen les coses. I és que hi ha cicles anuals que són equívocs. Per exemple, la maniola jortina és una espècie univoltina, només fa una generació l'any, però si mirem la seva fenologia i mirem el seu gràfic, veiem, semblaria aparentment que hi ha dos pics, no? Que us acabo d'explicar ara. Un entre el maig i el juny i un altre entre l'agost i el setembre. Però què sabem d'aquesta espècie? Que aquesta espècie, quan fa molta calor, entre el juliol i l'agost, el que fa és una diapausa. És a dir, sabeu que existeix la diapausa hivernal, no? El típic que tothom pensa, això hiverna. Doncs aquesta espècie el que fa és estiva. Quan fa molta calor, s'amaga. No la veiem. Llavors, clar, no la podem anotar perquè no l'estem veient. Però seguidament, quan deixa de fer tanta temperatura, veiem que uns quants individus tornen a sortir en vol. Llavors tornem a veure que hi ha un pic. La qüestió que sabem que és univoltina perquè si ens fixem Mediterrània humida, que és on estaríem nosaltres fent els transectes, els itineraris, passa això, però en canvi a la regió alpina, a la muntanya, com que no hi ha tanta temperatura, veiem que segueix tot el cicle com si fos univoltina. Per això sabem que fa una dipausa estival. I amb la Libitea celtis, que és una altra espècie, la papallona del lledoner, el que fa és el contrari que la maniola. I fa una diapausa hivernal, però la fa en fase adulta. Llavors, què passa? Que just quan fa una mica el sol de març veiem de cop un munt d'espècies, un munt d'individus que podem comptar, i de cop sembla que hi hagi una baixada. Però és la mateixa espècie que ha passat l'hivern, no? Les que veiem al final de tot són les mateixes que veiem. Llavors, clar, hi poden haver-hi aquests errors. Vale, us volia fer un esment molt ràpid d'aquest tema. Simplement, Laia, per que ho tinguis en compte, anem per la meitat de la primera part. Vale, quina hora és? Perdona. De temps, Són les 7:10. Vale. Doncs mira, això ho passo ràpid. Simplement volia dir que l'escalfament global tothom s'imagina que afecta per igual i ens hem adonat que no afecta per igual. Hi ha unes espècies que sí que estem veient que hi ha un major impacte i altres que no. Això ho passo rapidíssim per no centrar-nos. I llavors el que us deia dels cicles, que us he explicat el cicle de l'aurora, que és molt fàcil, que són les 4 fases, doncs us volia dir que hi ha cicles més complexos com aquest. No ens hi centrarem, però em refereixo que interactuen moltíssimes més coses que no només a les 4 fases, sinó que necessiten, per exemple, en aquest cas, necessiten parasitar una formiga i és més feixuc el cicle aquest. Vale? Ho passo rapidíssim perquè, si no, no podrem anar a la part d'identificació. Llavors, una altra cosa superimportant és que hem de ser conscients que les papallones estan molt lligades a les plantes i llavors doncs, parlarem de plantes nutrícies, que són aquelles plantes les quals les papallones fan ús d'ella, d'acord? No sé si arriba a explicar totes les d'allò, és que crec que prefereixo anar a la identificació, si us sembla. Potser, o sigui, els dos grans grups, generalistes i Sí, no, això per això que tinc una i ja està, diapositiva ara, però vull dir, passar-me la filogènia i tot això, que crec que no és necessari. El que us deia ara, els adults necessiten de les plantes com a recurs.
Llavors, trobem diferents tipus... Hi ha el recurs de la flor, que ens dona nèctar i tot el tema de la pol·linització, però també hi trobem altres recursos, com pot ser el mat padding, que és un tipus de comportament que tenen algunes papallones, i és que fan ús de les sals minerals de diferents llocs, com pot ser del fang. No sé si us heu fixat mai a alta muntanya, si aneu a un rierol, possiblement trobeu un grup de papallones i és el que estan fent aquest comportament, d'acord? Saps si això té algun nom en català? El mat padding? Sí. Espera't, que ara no em sortirà. Ai, ara em sortirà. Comportament d'abeurador. Comportament d'abeurador. Sí. Sí, abeurador seria com l'espai on els podem trobar, per exemple, a alta muntanya. Saps el típic rierol que hi ha una miqueta d'aigua, però no gaire, no és un riu, no és una riera, sinó simplement és un lloc on s'hi ha estancat una mica d'aigua? Doncs allà, com que hi ha sals minerals dissoltes, els hi és molt fàcil poder extreure-les d'allà. També us dic, no sé si us ha passat mai, que un dia que fa molta calor esteu suant, també pot ser que hi hagin papallones fins i tot que s'atreveixin a venir a la suor, simplement per poder captar aquestes sals minerals. I també els exudats dels arbres o de la fruita. Fruita passada i fins i tot excrements, no? Exacte, fins i tot excrements, sí. I fins i tot un company em va dir que un dia va fer un pipí i també van anar-hi allà. Vull dir, a vegades tenen comportaments ben estranys. Doncs això és el que us volia parlar de les plantes, que és que se m'ha mogut la diapositiva, i és que hi ha dos tipus de comportament, dos grups de papallones. Unes que els hi direm especialistes i unes altres que els hi direm generalistes. Especialistes vol dir que utilitzen molt poques plantes i són molt concretes, d'aquestes plantes nutrícies que us comentava, i altres que els hi és bastant igual la font de nèctar o la font de posar l'ou. I llavors els direm generalistes. I ara ja us aniré explicant més concretament quan anem a buscar, quan parlem de la identificació, quines són especialistes, quines són generalistes, d'acord? Això crec que us ho passo. Simplement amb això vull esmentar que les papallones, sobretot, són espècies d'ambients oberts, d'acord? Aquí veiem un índex que s'ha calculat i va del menys 1 a l'1, aquest índex, i és la preferència de l'hàbitat. Doncs que sapigueu que les espècies, la que és l'espècie que està en ambients més tancats, que és la bruna de bosc, la Pararge aegèria, està en un ambient de 0,3. Perquè us imagineu la necessitat que tenen les espècies de papallones d'ambients oberts, d'acord? La majoria del 0,3 en endavant. Aquí hi ha un altre comportament, aquest bastant curiós, i és els comportaments que poden tenir els mascles a l'hora de l'emparellament, i tenim unes espècies que són territorials i unes altres que són patrulladores. Les espècies que són territorials es marquen una zona de l'entorn on estiguin i estan en aquell espai allà tranquil·lets. Si ve un altre mascle i l'intercepta, comença una baralla i és un comportament que a vegades la gent pot confondre per còpula i realment no. Són dos mascles que s'estan barallant, que poden passar-se moltíssima estona removent-se entre elles, i el que farà un d'aquests dos mascles és escapar-se, tornar al lloc on estava, i poden estar-se barallant durant molta estona, i això seria territorial, no? En un espai estic allà quiet esperant que passi en algun moment una femella per poder-la interceptar. I llavors tenim l'altra part de comportament de mascles, i són els patrulladors. I els patrulladors serien aquells que busquen activament, no? Van buscant activament i es van movent per al territori, més o menys. I finalment tenim un comportament que es diu hilltopping. Com podeu veure, aquí hi ha una imatge del turó de l'home i és un lloc molt típic. Com bé diu el nom hill, és un comportament que es troba sobretot en turonets o en pics de muntanya, i és un lloc on hi ha molts mascles que de cop els veiem tots removent-se per veure qui es queda amb el territori més bo, que seria com el pic de la muntanya, no? Una mica el macho alfa. Llavors podem trobar 5 mascles o
2, 3, 4 de diferents espècies barallant-se totes a dalt d'una muntanya. Hill topping té paraula en català? No ho sé. Això t'ho hauria de buscar. Sí, sempre ho he conegut per hilltopping. Crec que es diu encimballament. Pot ser que sigui... Comportament Pot ser, d'encimballament, pot ser. que ve de cim de muntanya. I aquí, aquesta imatge és del turó de l'home, però en el fons és qualsevol Qualsevol zona turonet. que A veure, sobresurti, no? Una mica, perquè al Parc del Putxet de Barcelona, sí, a la punta del Parc del Putxet, veus les papallones reines i les arbrats per allà Sí. blancudes. sí, vull dir, hem posat el turó de l'home perquè la foto la va fer l'Andreu, que l'Andreu fa un transecte del CBMS, just al turó de l'home, i és un lloc que sempre s'hi veu, llavors va fer la foto allà, però és el que dius tu, que qualsevol lloc on sobresurti una mica, on sigui un turonet, i és suficient per trobar aquest comportament. I és molt interessant a l'hora de fer l'itinerari o de fer el transecte, anotar doncs aquest tipus de comportament. Bueno, el comportament territorial, us he posat aquesta imatge perquè em sembla molt curiosa, que hi ha espècies que s'envalenten molt ràpidament, i veieu que aquí està fent un territori, el territori l'està fent en un arbre, aquesta espècie. Per exemple, no fa falta que sigui només en el terra, perquè molta gent s'imagina que és, jo què sé, això en un prat doncs, que estarà allà al terra esperant. No pot ser en una escorça d'arbre, pot ser en una fulla. Però imagineu-vos el comportament territorial que tenen, que a la imatge de baix és una papallona amb un ratpenat. Vull dir, perquè us imagineu, a l'hora d'interceptar, el que poden arribar a interceptar, hi ha la papallona de l'Argós, que a ple estiu, si tu vas caminant fent la passejada o fent el transecte, són capaces també de xocar contra tu, fer-te el territori a tu mateix. Vull dir, curiositats. El comportament petrollador, el que us havia dit, aquí tenim un tipus de, per exemple, la Gonopteris rami, la llimonera, doncs, que té aquest tipus de comportament. I aquestes són, aquí hi ha la diapositiva, doncs és el que us posa, és una cerca activa de les femelles. I també com a curiositat, les femelles també tenen comportaments de rebuig. És a dir, no sempre el mascle escull la femella a l'hora de la còpula, sinó que la femella també a vegades doblega l'abdomen per tal de dir, doncs, no m'interesses. Hi ha molts comportaments molt interessants. I finalment tenim el comportament migrador. O sigui, perdona, Laia, si en principi, si dobleguen l'abdomen, que doblega l'abdomen, que es pot confondre com que s'ofereix, i no és així, està en principi... No és que s'ofereixi, al contrari. Està dient que no, eh? Exacte. De fet, ja no he posat cap vídeo, jo tinc un vídeo gravat. Sobretot ho he vist amb llimoneres i ho he vist amb cleopàtres, que hi ha espècies, no? Veiem el mascle que està patrullant activament entre les plantes on hi ha femelles, i de cop veiem que la femella doblega l'abdomen cap a dintre o el doblega així en fora. I el que està intentant evitar és que el mascle la copuli. Poden ser per molts motius, a vegades perquè ja està copulada i simplement està doblegant dient ja estic copulada, no vull un altre mascle. O a vegades és perquè no li interessa. Vull dir, hi ha aquests comportaments, no, que ens podem imaginar que de cop podem anotar còpula i potser no està passant això. Ens hem de fixar sobretot en quin és el comportament que està tenint la família. Interessant tot això. Em sap greu que anem tard, però... I un altre comportament molt interessant, i aquí tenim una espècie que és de les més estudiades a la Mediterrània, que és, per exemple, el migrador dels cards, que és el comportament migrador. Hi ha molta gent que coneix la monarca a tot el tema d'Amèrica, per exemple, que és bastant coneguda, però aquí també tenim una espècie que fa aquest tipus... Bueno, i moltíssimes espècies, vull dir, l'Atalanta també fa migracions, molts dels licènids que ara us explicaré també fan migracions, però bueno, és un altre comportament, i simplement és que hi ha espècies que no fan diapausa, sinó que van migrant amb latitud. I la migradora dels cas, per exemple, doncs fa Marroc, parar d'aquí la península Ibèrica, a l'estiu se'n va més amunt de la península Ibèrica i llavors torna a baixar fins al Marroc, i així és tot el seu cicle. O sigui, el seu cicle és en moviment. I aquí la veieu. Però bueno, ja us he explicat. Aquí hi ha un pòster molt interessant, si està penjat a recursos, si algú el vol veure, doncs mira, aquí hi ha l'enllaç. I això és una cosa important, perquè, bueno, ja ho dic jo, però
el depredador majoritari que hi ha de les papallones no són ni ocells, ni aranyes, ni coses que ens podem imaginar, sinó són els paràsits. I causen mortaldats molt fortes en erugues. Les primeres generacions de papallones que ens trobem al març, abril, hi ha poc parasitisme, n'hi ha poc, però en canvi a l'estiu, o sigui, aquest paràsit el porta un dípter, d'acord? I normalment aquests paràsits són cotècies del gènere, i el que fan és, al moment que hi ha l'eruga, li injecten aquest paràsit, aquest dípter, i finalment, quan és pupa, a l'hora que hauria de sortir l'adult, doncs no surt, i veiem que surt la mosqueta aquesta, no? Doncs que sapigueu que a l'estiu, amb la temperatura, aquests dípters són molt més actius i hi ha una mortaldat d'erugues bestial. O sigui, de veritat que el parasitisme a les papallones doncs, també és un regulador, però és el depredador majoritari. Bueno, aquí són els cicles de parasitoids. No m'entretindré perquè vull anar a la part d'identificació. I ara ja sí. Els mètodes d'estudi de papallones en podem trobar infinits. Aquí hi ha un gràfic que posa l'esforç de mostreig i l'experiència. Doncs, si anem a lo més bàsic, no? A esforç de mostreig mínim i experiència mínima, podem trobar aplicacions. I... Ui, hi ha una pregunta per aquí. No, en principi no. Vale. He vist que hi havia una mà. Vale, però nosaltres ens centrarem en transectes BMS, amb la metodologia de BMS. En aquest cas, el projecte és el MBMS, amb un tipus de metodologia concreta. Aquí està. I, bueno, són censos regulars que es fan cada... Si no m'equivoco, Pau, que jo, com que estic acostumada a l'altre, doncs són censos regulars que es fan cada 15 dies. Si no m'equivoco, es fan a parcs i platges. Correcte, sí. Comenceu de març a octubre, és així, no? I llavors vosaltres teniu dos tipus de coses a cada un dels parcs i platges. I crec que feu transecte i passeig. Això és així, oi? Sí. Vale. Doncs bé, en el transecte el que entenc és que el que feu és com si fos la metodologia del CBMS, no? Camineu aquests 100 metres amb 3 seccions i compteu les papallones que hi ha. Efectivament, sí, el passeig igual, tot és sempre amb aquest quadrat de 5x5. Però entenc que el passeig és una mica a l'atzar, no? O sigui, esteu en el parc... El transecte està fixat en un mapa que hem de seguir i el passeig és lliure. Cada cop l'escullen ells i cada cop pot variar. Perfecte, i entenc que els recursos ja és allò que m'has passat, que això suposo que ja els hi doneu, que no cal que ho expliqui, però tot això s'anota. Bueno, doncs això que sapigueu que és aquesta metodologia. I ara sí que ens entrem una mica amb la identificació, que ens dona per... Bueno, intento fer-ho ràpid, però dintre els rupalòssers hi ha 6 famílies. Aquestes són els hespèrids, els riodònids, papilònids, pièrids, licaènids, nimfàlids, però dintre els nimfàlids els separem en 2 grups, nimfalidae i satirinae, perquè són grups que els podem diferenciar bé en el camp. Llavors, la diversitat de papallones europees, doncs, hi ha un total de 412, ja ho hem dit, a Catalunya n'hi ha gairebé 200. Bueno, 201. Aquí ho veieu, al final. Vull dir, perquè us feu la idea de quantes espècies hi ha a Catalunya. És que aquest número de 201, 203 ha anat variant en funció d'això dels anàlisis. El número oficial ara és 201? És que no ho sé, perquè sé que fa un parell d'anys va entrar una espècie nova, no sé si està dintre d'aquest 201. Això posa, si és la data aquesta del 2020, doncs ja fa 4 anys. Per això, que jo crec que potser s'ha variat. No ho tinc clar, però bueno, que ronden els 200, ho deixem així. Sí. I que us feu la idea, no?, de que si a Europa hi ha 412 i aquí a Catalunya justes en tenim aproximadament 200, us feu l'ideari de que n'hi ha moltíssimes al lloc on estem. Llavors,
Les I famílies que us he... de pas dir que d'aquestes 200 que hi ha a Catalunya, Sí. a l'àrea metropolitana trobem una quarantena llarga, Vale, més o 50, menys, no? 52 portem ja. 52. Jo crec que... M'he mirat la llista i jo crec que encara us poden sortir alguna més, eh? Sí, de fet, de moment portem 5 anys de projecte, de moment cada any acostuma a sortir alguna nova, Vale. de moment. Sí, perquè hi ha una que explicaré, perquè no havia mirat la llista i he pensat, aquesta els hi ha de sortir sí o sí, però he vist que no us ha sortit encara, que és la Pòria, la Blanca de l'Arç, que sí que ha estat citada a la regió metropolitana amb els itineraris del CBMS, però he vist que a vosaltres no us ha sortit, però jo Clar, crec sí. que en algun moment us podrà sortir, no sé, a veure què. Bueno, doncs aquests són els 6 grups de famílies. Sabeu com es classifica? Perquè si no ho explico en un moment. De fet, perdona, o sigui, Apòria, com es diu? Bueno, Apòria... Sí, Apòria Crataell. Sí, està ficada diguem, a la base de dades perquè el dia que surti la puguin introduir perquè es va predir ja en el seu moment que Veus? podia sortir. Jo me l'ensumava. Doncs bé, bueno, el que us anava a explicar és que parlaré de famílies, però que sapigueu que hi ha família, gènere i espècie, d'acord? Ho dic perquè a l'hora que sortiu a fer itineraris, si us animeu a fer-ho, que sapigueu que a vegades no fa falta arribar a espècies, perquè, ostres, al principi és molt, molt difícil potser identificar una papallona, no ho tenim clar, sempre li fem una foto i així algú ens pot dir a ajudar, però potser a vegades ni amb la foto podem identificar quina és. Llavors, per això us volia parlar de famílies i de gèneres, perquè al final l'interessant és tenir informació. I que digueu quin tipus de família és, ja és molta informació. Llavors, clar, per això us parlaré de famílies, us explicaré les característiques generals de cada una, em centraré en alguna espècie que sí que segurament podreu veure al camp, que això ja ho veurem el dia que fem la formació en el parc, però és interessant que sapigueu això. Llavors, comencem per als espèrits. Els espèrits són molt menuts, tenen un vol rapidíssim i són molt gruixuts, com podeu veure en aquest... i normalment són molt foscos. Ja ho veieu en aquesta imatge, no? Les característiques en si que té. Això, perdona, aquest dels Sí. espèrits, potser de totes les papallones diürnes és la que a Més vegades es difícil. pot arribar difícil i que es pot arribar a confondre amb alguna papallona nocturna. Correcte, sí. Però el que us he dit, sobretot fixeu-vos com pleguen les ales i com tenen les antenes. Si primer de tot veiem unes antenes que són filiformes i tenen una massa, ja ens està donant moltes idees que segurament és una espècie diurna, les que ens interessen. Si té un altre tipus de forma, ja estem obrint el ventall de que ens puguem confondre amb una espècie de rupalòcer. També a l'hora de mirar les ales, no? Si és en vol, és complicadíssim poder-la identificar, però si la veiem parada en una fulla, on sigui, i veiem que les seves ales no tenen aquesta forma triangular, sinó que les veiem ben esteses, també ens està donant moltes pistes. Però sí, és la que més es pot confondre i les que més difícils són d'identificar. Llavors tenim la família dels papillònids, que aquí us he posat algunes que són d'alta muntanya, perquè n'hi ha moltes que són d'alta muntanya, però les dues que segur que veureu serà la reina zebrada i la reina, que són la primera, la Ciclides... Ai, aquí posa Podolarius. No, vosaltres veureu la Fristameli, d'acord? La Podolarius és de muntanya, és l'aranesa, i la Papillon Macaon, que és la reina. Normalment aquesta família són de les més grans, tenen una coloració, com podeu veure, més clara, blanca, grogosa, i a part, les erugues també són molt... O sigui, es poden identificar molt fàcil, les erugues. Aquí, per exemple, a la dreta, a baix de tot, podeu veure una eruga de papallona reina. Són els dos únics representants dels papiliònids que es veuen a l'àrea metropolitana. Sí, Bueno, he vist que hi havia una Ceríntia, pot ser? és veritat. Sí, 3, Sí, llavors. m'ho he estat mirant, per això l'he deixada. Sí, per primer any, per primera vegada, és veritat. Sí. Per curiositat, on la veu trobar? Estic il·lusionat, perquè aquesta és d'ambients molt secs.
Doncs ara mateix, bueno, ja t'ho busco i t'ho dic. Ara mateix Vale, sí, ja m'ho diràs per curiositat, perquè ho he vist, però m'he quedat... sí, ha sortit per primer cop l'any passat. Sí, però les dues que segur que es trobaran i surten, estic segura que deuen sortir quasi bé a tots els parcs i a totes les platges, deuen ser aquestes dues. Vull dir, és seguríssim. Sí. Vull dir, aquestes dues us les haureu de prendre 100%. No, a més són bueno, de les més fàcils, no? Podríem Molt dir. fàcils, són molt fàcils d'identificar. No tenen gaire... I tampoc es poden confondre amb altres espècies. Llavors trobem els pièrids, que normalment són aquelles espècies que ja són d'un tamany mitjà, no són tan grans com l'anterior família, com les que us he dit. Tenen uns colors entre blancs i grogosos. I aquí, per exemple, us he posat unes quantes. Veiem la Pieris brassicae, l'Antocaris cardamines, l'Anapis i la Colia scrocia. Totes aquestes quatre són papallones metropolitanes. 100% que us les trobareu. Més endavant això era només per nombrar les famílies, que veiéssiu les característiques generals. Ara més endavant hi ha diapositives que ja anem assenyalant quines són les diferències amb espècies molt concretes, d'acord? Perdona, mira, Cerinthia ruminal, part de l'ermita del Pla de Sant Joan, a la Palma de Cervelló, es veu veure. Però un sol Vale, exemplar. vale. Un sol exemplar. No, però és un ambient bastant més... Però és això, són ambients àrids. Sí. Sí, sí, és que m'he sorprès, quan he vist la llista, he vist allà la Cerinthia, però molt interessant. Llavors, els licènids. Els licènids són aquelles papallones que també són anomenades com blavetes, però no totes són blavetes, també tenim altres tipus, tenim les marronetes, són papallones molt menudes, molt petites, hi ha algunes que tenen dimorfisme molt marcat. Llavors, què vol dir dimorfisme? Vol dir que podem diferenciar la femella i el mascle, i també és molt interessant que si ho sabeu diferenciar, doncs es quedi tot anotat. I tenen un vol rapidíssim, o sigui, a vegades costa d'identificar-les i costa d'atrapar-les. Però bueno, això a poquet anireu veient que anireu agafant rapidesa visual. Aquí, aquesta família és raríssima i tenim els riònids. Hi ha la Meris lucina, és una espècie que no és metropolitana, llavors tampoc n'hi estaré massa, però que sapigueu que només hi ha una sola espècie europea. Era com a curiositat. I llavors tenim els nimfàlids. Els nimfàlids tenen moltes subfamílies. Nosaltres diferenciem els nimfàlids i els satírids. Però bueno, els nimfàlids, com diria una mica, són com els rapinyaires de les papallones. Tenen un vol que sembla que planegin, són d'un tamany més gran, tenen una variabilitat de colors increïbles, també de tamany. I bé, això, no hi ha gaire més a dir. Vale, doncs ara sí que anem una mica a parlar concretament d'espècies. I com hem dit, aquí tenim la família dels papillònids i tenim aquestes dues espècies que són metropolitanes, la Feistameli i la Macaon, és a dir, la reina zebrada o zebrada seques i la papallona reina. I quina diferència veiem entre les dues? Doncs, primer de tot, que la papallona zebrada, si la mirem, sembla una zebra perquè és blanca al seu fons, i trobem unes bandes de color negre per tot en les seues ales anteriors. Llavors és fàcil d'identificar. I també té unes cuetes. Bueno, de fet, les dues tenen cues. Llavors també és una manera de poder-les identificar ràpid. I llavors tenim la papallona reina, que el seu color és grogós, el color de fons. Té uns ocels al final de tot, com podeu veure, que semblen uns ulls de color vermell, que també és molt fàcil identificar-la. Els pièrids. Els pièrids ja són una mica més difícils perquè n'hi ha moltes que són de color blanc. Ens hem de centrar sobretot en les seves taques, quants punts tenen, si les seves venes són marcades o no. I també el tamany, per exemple. A dalt de tot, el primer parell de papallones que veieu formen part de les Pieris brassicae, d'acord? Són la papallona que és la blanqueta de la col, la blanca de la col. Com podeu veure, té un tamany grandet, si la comparem amb l'espècie de baix. I hi ha una diferència entre femelles i mascles. Com podeu veure, el mascle no hi veiem punts, la femella hi veiem dos parells de punts molt grans i molt marcats. Aquestes dues taques, no? Que això és la que la fa diferenciar de la blanqueta
de la col, la Pieris rapae. Aquesta espècie estareu cansats de veure-la perquè jo crec que deu ser la que més cites deu tenir, El que més? oi que sí? Sí, és la És número. l'espècie que veiem per tot Catalunya, és la que més. Llavors, la primera que coneixereu serà la blanqueta, que és la que està al mig. Però bueno, ja anirem veient les diferències. Espero que en el camp puguem veure les diferències perquè ara estan les dues en vol. Llavors, el dia de la formació jo crec que les podrem veure. I veureu que la mida és diferent i també a l'hora de la marca, la banda aquesta negra, no? Que la fa diferenciar. I també teniu, que he vist que hi havia la Pieris napi. La Pieris napi és d'ambients més de ribera. I a part, quan es plega a les seves ales posteriors, les seves venes són marcades. Com podeu veure, és que es veu molt bé, sempre quan les veiem quietes es veu perfecte. Llavors en bolla és un altre tema, no? Però a mesura que van passant les generacions, perquè aquesta té més d'una generació, com hem dit abans, del voltinisme, la de la primavera es veu molt bé, però si veieu la generació estival, quasi no se li nota. I a vegades hi ha gent que s'equivoca i posa Pieris napi i és una Pieris rapae. Perdona, Laia, Digue'm. de les Pieris, és Sí. un dubte que a vegades es dubten, Sí. sobre si la taca de la rapae és gran o no és gran. O sigui, el famós boomerang aquest de la Pieris brassicae, que és molt evident. O sigui, jo el que els diria és que si dubten de si estan veient el boomerang aquest de la punta de l'ala, És una rapae. és que és una rapae, perquè el boomerang aquest és molt evident. O sigui, que quan es veu, es veu que perfectament i, per tant, brassicae. Si es dubta si és o no és que és rapae. També et dic, què passa amb les Pieris? O sigui, què passa amb la blanca de la col i la blanqueta de la col? Que la blanca de la col mascle no hi veiem a vegades el punt. Clar, llavors, si ens basem en això dels punts, jo sobretot diria si veieu les franges negres. Si us fixeu amb la blanca de la col, la de dalt de tot, mireu la franja negra que va quasi bé des de la part més central fins a la part apical de l'ala i és molt marcada. En canvi, la blanqueta de la col, que són les dues que estan al mig, és molt petita la franja negra. A part dels punts de tu que dius, que es veu moltíssim el punt negre, també ens hem de fixar amb aquestes bandes, si veiem molt, ressalta molt el negre i també el tamany. Si les tinguéssiu a mà, veuríeu que una és molt més gran que l'altra. Però sobretot, si ens hem de decantar cap a una, sempre serà la blanqueta. I si no tenim clar quina és de les dues, posem Pieris, que és el gènere, SP, i també és correcte. Llavors, continuem amb els Pieris, i aquí ve la gran confusió. Crec que és una de les... Bueno, és una gran confusió. No sé si això ho heu detectat vosaltres, però és entre aquestes dues espècies de dalt de tot, les dues imatges, on hi trobem la pòntia, la de l'esquerra a dalt, i a la dreta, a dalt, hi trobem la marbrada comuna. I és que quan les veiem ens podem arribar a confondre, perquè al final les taques són molt semblants. Al final les dues són blanques, el seu revers de les ales posteriors són verdes amb taques, però ara us diré una diferència que en aquesta just no es veu gaire bé, però crec que us pot ajudar. Hi ha un company que sempre diu que és l'ocell que va cap al foc, per lo que fa la pòntia, si ens hi fixem, com la imatge de l'ala, però a mi també una persona em va dir que veia Mickey Mouse. Llavors, quan la tenim i l'observem, si ens fixem, és que ara no es veu, no, el cursor? Sí que es veu el cursor. Sí? Vale. Si us fixeu aquí, hi veiem com una cara d'un Mickey Mouse. Llavors, amb això podríem detectar que és una pòntia comuna. En canvi, la marbrada, si us fixeu, jo sempre dic una mica que és com si fos una ala verda que ja ha caigut dissolvent i ha quedat esquitxada. Veieu que les taques no són uniformes? Doncs llavors això podem detectar que és una marbrada. Té moltes més diferències una de l'altra, però aquestes dues són com les més importants per poder definir quina és de cada un. I també, a part, la marbrada és que el fons és una mica més groc, però clar, si ha passat està gastada, tampoc sabrem diferenciar si ho veiem molt groc o no. Després tenim les aurores. D'aurores és la que us he explicat del cicle vital, més típic, i tenim dos tipus d'aurores. Teniu l'aurora i l'aurora groga. No sé si us ha sortit mai l'aurora groga. Sí.
L'eufenoide sí que surt? Vale. De fet, surt bastant, a veure on... No sé si on anirem, de fet és un dels llocs, sí, on anirem, al Prat del Pidós Bueno, és on no, surt. crec que ja no la trobarem perquè són de primavera. Mm. S'ha Llavors estat crec que veient, ja no... aquestes últimes setmanes s'ha estat veient. S'estan veient per això, però ja deuen estar com en el seu pic, ja tirant cap a baix. Però bueno, les aurores, que és interessant saber d'aquestes dues, bueno, en general d'aquest gènere, que tenen dimorfisme sexual marcat, és a dir, que els mascles i les femelles les veiem completament diferent. Els mascles és senzillíssim detectar. Aquí, aquestes imatges que veieu són dos mascles, perquè veiem que són l'aurora és blanca amb dos taques taronges que es veu de seguida i si es plega és com les veieu aquí, però les femelles són completament blanques. Llavors això ja pot donar confusió amb altres gèneres fins i tot. Hi ha gent que les confon amb la blanqueta de la col, hi ha gent que la confon amb una napi, la blanqueta perfumada. Vull dir, les femelles ja són més difícils de detectar-les, però els mascles sí que són molt fàcils. I l'aurora groga, com el seu nom diu, doncs és igual que l'aurora, simplement que el seu fons és de color groc. Això els mascles. Les femelles passa el mateix. I a diferenciar les femelles de l'aurora i de l'aurora groga ja és un altre tema. D'acord? Vale, continuo. Per ara més o menys tot clar. És que sí que és molt difícil la identificació en diapositives. Vale, aquí us poso un parell més, la pòria, la que us deia, la blanca de l'Ars, que no ha sortit però jo tinc esperances. Aquesta espècie és molt gran, també és de color blanca, però se li veuen, les seves venes són negres completament, són remarcades. I llavors trobem una altra, que és la Leptidea sinapsis, que és l'angelet comú, que com podeu veure és com les altres, és de color blanc, però que és la que la fa diferenciar, doncs que trobem dues taques negres apicals a dalt de tot en el seu anvers, i és molt fàcil identificar-la perquè sobrevola, jo dic que és una mica com tonteta, perquè la manera que té de volar és molt tranquil i va rondant doncs, les plantes o així. Tenim una pregunta de Sí. la Susana. Endavant, Susana. Hola, bones. Digue'm, Susana. Una pregunta. Jo faig el transecte de platja del Prat de Llobregat i normalment el que trobem sempre són pònties i pieris. El tema d'identificar-les amb vol és complicadet i normalment, perdó, amb la pòntia he detectat o crec que és que té un vol molt més caòtic que no pas la pieris. Però mai me les he trobat les dues juntes. I moltes vegades és identificar-les quan ja les he agafat. Sí, que això és el que és correctíssim, si no sabem quina és cada una en vol, però això que dius pot ser... No m'he fixat mai realment si és més caòtica o no, la veritat. Però sí que és veritat que la pòntia, al tenir aquests colors més verdosos en vol, sí que se la detecta una mica més, no? És a dir, la pieris, quan la veiem volar, com al ser és completament blanca, doncs simplement que té aquestes taquetes, no m'he fixat mai amb la rapidesa del vol, veus? M'he fixat més amb la coloració, però pot ser, si ho has detectat, podria ser. Estic intentant fer un vídeo. No, vull compartir aquesta sensació. Sí, està superbé. Al final és això. Vull dir, a mesura que vas fent un transecte, un itinerari, te vas adonant dels comportaments que té cada una. Ja us dic, la leptidea, l'angelet, vola molt lent, és molt fàcil enxampar-la, a part és fàcil identificar-la perquè té unes taques que són negres, que són molt fàcils d'identificar, però clar, és molt fàcil dir-vos ara perquè la veiem així extesa amb una imatge perfecta, però en vol i a l'hora del camp és molt diferent. Llavors trobem una altra, que aquesta, si la pieris és la primera, aquesta deu ser la segona, més comuna, i és la safranera de l'alfals, la Colia scrocia. Llavors, l'únic que ens pot passar és que tinguem un problema i és que la confonguem amb l'alfacarensis, que no sé si us surt. La safranera pàl·lida. Ara ho miro. Perquè si no us surt, crec que no entraré en aquest tema perquè sí que és més difícil explicar aquesta espècie, perquè al final
La coliascròcia, la safranera No del surt, fals. no. Només tenim Vale, la cròcia. perfecte, doncs així em callo i no dic res. La safranera del fals, la que veiem a dalt de tot, té uns colors ataronjats, amb unes bandes negres, que és molt fàcil identificar-lo. L'única cosa que ens pot passar és que hi ha un 10% de les femelles que són de color blanc. I a vegades aquí la gent es pot arribar a confondre amb altres espècies. El que és aquest tipus de femella, ja us dic, és un 10% de totes les femelles, però surt. I a vegades just aquesta ens confonem. I només volia deixar la data aquesta que sapigueu que normalment mascle i femella els trobarem d'aquests colors, de color taronja, però pot passar que de cop en trobem una de blanca i també sigui d'aquesta espècie. I es reconeixen molt bé en el vol. Aquesta és una de les que són molt fàcils d'identificar-les, perquè no hi ha altres espècies que les puguin confondre. Vale. I ara entrem en aquest grup de papallones, que també potser és una mica... És molt fàcil identificar els mascles, també hi ha una dimorfisme sexual molt marcat. Els mascles són molt fàcils reconèixer-los i aquí veiem la Gonopteryx rami, que és la llimonera, i la Gonopteryx cleopatra, que és la cleopatra, que de què es diferencien? Doncs mireu, la llimonera, com diu el seu nom, té un groc llimona, les 4 ales per igual. En canvi, la cleopatra, les ales anteriors, al seu anvers tenen la coloració són taronges. Llavors, això és la diferència, però això són mascles. Què passa? Que la femella no la podem diferenciar, la femella de les dues. Llavors, si veiem una que no té groc llimona, que és molt més pàl·lida i és més blanquinosa, però sí que té la mateixa forma que aquest gènere, doncs serà una femella. Però què passa? Que com que no podem identificar si és una llimonera o una cleopatra, el que posarem serà el seu gènere SP, és a dir, Gonopteryx SP. I voldrà dir que hem trobat una femella d'aquest gènere. Sí, però això ho recalquem molt sovint, O sigui, Vale, és que això és important. Sí, exacte. Quan es troba una Gonopteryx tenim 3 opcions. O que sigui mascle de la Rhamni, mascle de la Cleòpatra, i si és una femella no es diferencien les dues espècies, es posa SP. Exacte. I en això també, jo també diria que, o sigui, és fàcil, la Cleòpatra, el mascle és fàcil per la taca taronja, la Rhamni és igual però sense la taca taronja, però que són d'aquest color groc verd intens. Que també diria que si tenen dubtes de que si el verd de fons és groc intens o no, és que llavors és una femella. Perquè el groc intens és també evident i vistosament intens. Sí, és evident. És que és això. Si al principi et trobes... Passa això, no? Que si mai has vist un mascle i et trobes una femella, pots dubtar. Però en el moment que ja tens al teu imaginari un mascle, ja saps identificar la femella perquè és que el groc llimona del mascle és exagerat. Vull dir, es detecta molt bé. Llavors, clar, si tu veus una papallona de cop molt pàl·lida, més tirant a verdosa, no? O blanquinosa fins i tot, és una femella. Però sobretot això és important. No podem diferenciar. Les femelles no les podem diferenciar si són Rhamni o Cleopatra. Per tant, Gonopteryx SP, símbol de femella i ja està, perfectament identificada. Vale, i ara entrem en un grup que crec que sí que surten uns quants nimfàlids, que són aquests que hivernen, la majoria hivernen com a adults a l'hivern. I aquí trobem, doncs, la Vanessa carduí, la Vanessa talanta i la Glaisio, d'acord? Són espècies que s'identifiquen molt bé. Crec que en el vol també es diferencien, o sigui, es veuen molt bé i són molt evidents, però tenen un vol bastant ràpid. Vull dir, però per la seva coloració crec que no... Jo us diria que no crec que es puguin confondre gaire. Tenen aquests tons ocres, vermellosos... No sé si anar al detall a cada una. La Glais no ens surt, Tant se surt no us surt? Has posat aquí les dues Vanesses. No, no surt la Glais? No ens ha sortit. Pensava que sí. Ni una. Bueno, doncs mira, amb aquesta també tindré esperança, doncs. El paó de dia, jo crec que també es pot sortir, es pot arribar a sortir. Però bueno, les dues Vanesses tenim la migradora dels cards, la que us deia que feia grans migracions, doncs us la presento, és aquesta d'aquí dalt de tot. Utilitza... Mira, aquí veieu que està libant un card, justament.
I l'altra és la Vanessa Atalanta, que aquesta és la que, bueno, la podem veure fins i tot durant tot l'any en forma d'adult, perquè és bastant... Però es podrien arribar a confondre, jo crec que no, perquè, bueno, que no sé si arriba a explicar la diferència entre aquestes dues, perquè Entre crec que és més... les Vanesses, Què? dius? Entre les Què? Vanesses, dius? Sí, jo crec que no hi ha... No, en principi no hi ha... No hi ha No, confusió a mi entre no amb m'arriben això. dubtes, no. Aquestes Vale, no és són que jo crec que pieris. són de les que són més fàcils d'identificar. Llavors... El que digues, Susana, perdona? Que aquestes no són pieris. Ah, sí, no, No, exacte. després és una altra història. És que i els licènids. Sí, també són els dos ja la xitxa. Sí, per això et dic aquí, bueno, hi ha la Gladys Urticai que no sortirà perquè aquesta és de muntanya, hi ha moltes que aquí us he posat però que no surten, llavors tampoc aniré al detall, però que sapigueu que aquesta família doncs, té aquests tons més ocres i per això us he posat aquesta diapositiva. Crec que sí que us surt alguna Melitea. Sí, Els de més, crec que us surt el Didima, que és el de més roig. Didima, sí, és l'únic. És que ho he estat mirant la llista. Us he posat aquestes dues. L'Eufídries aurínia no us surt, perquè sapigueu que ha patit una regressió molt gran, que abans era molt extesa a Catalunya, ara els últims anys em refereixo bastants, però potser fa 10 o 15, ha tingut una regressió molt forta, surt a molts pocs llocs, llavors no crec que us surti, però és una possibilitat, per què no? I llavors tenim el gènere Militaea, que sí que teniu una espècie que us ha sortit, que és el de mai roig. És un gènere molt complicat, molt difícil, s'ha de mirar molt al detall. Llavors tampoc entraré, però que sapigueu que tenen aquest tipus de tons més ataronjats. És molt concret la forma que tenen quan es pleguen. S'identifica sobretot per els punts i tot plegat, però bueno, que no hi entraré massa perquè és complicat, d'acord? Tampoc en teniu, llavors no fa falta, crec. Vale. Aquestes també les passo perquè és una mica... Us volia fer veure com totes les espècies d'aquestes que són de muntanya, majoritàriament, doncs, quin tipus de coloració tenen. Aquestes sí que us surten, Tot i que les tres. l'Arginis pàfia ha sortit, un parell Vale, d'exemplars. sí, és veritat que la pàfia sí. Sí, la pàfia sí que es pot sortir. Però bueno, l'argentada comuna, que és l'Arginis pàfia, és una espècie molt gran, diria, crec que és una de les que són forces de tamany gran. És de color taronja, com podeu veure, i quan es plega, doncs, mira, aquí hi ha una foto de l'Andreu, que veieu, té aquestes bandes verdoses i és fàcil identificar-la. Vull dir, això amb una guia a la mà és molt... En català és la papallona tigre? No, O no, és no, una no. altra? És una altra, perdó. L'Arginis pàfia és la... Ara no em sortiràs, vist? És que em passa això, que a vegades amb el nom comú ho busco. Argentada, no? No pateix, jo busco... Argentada comuna. Això, l'argentada, sí, sí. Vale. Ara m'estava confonint l'argentada comuna, sí, sí. Vale. I aquestes tres sí que m'interessa que les sapigueu. Perquè, bueno, són tres papallones que es poden sortir. Una és la liminitis reducta, que es pot arribar a confondre amb una altra espècie, que és la liminitis camila, però crec que la camila no surt perquè és més típica d'ambients boscosos, d'ambients més tancats. En canvi, la reducta, que és la nimfa mediterrània, com podeu veure, té uns tons blavosos, té aquestes taquetes blanques. Vull dir, és fàcil reconèixer-la, un cop la teniu enxampada, no té gaire confusió si no és amb la Camila, però ja us dic, crec que la Camila no us ha sortit i crec que no fa falta tampoc entrar en detall. Una altra que és inconfusible és la Charaxus jasius, la papallona de l'arbós, que és aquesta de la dreta. Bueno, simplement, vull dir, un cop la veus, no hi ha una altra que sigui igual, per tant, on estem nosaltres? Llavors, doncs, tampoc fa falta centrar-nos massa. I per últim tenim la papallona del lledoner, la Libitea celtis, d'acord? La Libitea celtis podria confondre's per altres espècies que tenim aquí, suposo que sí, es poden arribar a confondre amb papallones metropolitanes quan ets inexpert,
com podria ser, per exemple, confondre-la amb una boscana. Però quina diferència té aquesta papallona? Primer de tot és que està molt lligada al lledoner. Llavors, si a algun parc hi ha lledoners, possiblement la veiem. I l'altre és que quan la veiem parada, sembla que sigui retallada. Com podeu veure, no sé si amb el cursor ho esteu veient, però sembla que algú l'hagi retallat amb unes tisores, el seu perfil. I també els palps són llarguíssims. Si la veiem parada és que sorprèn perquè li ressalten moltíssim. Llavors, doncs, tampoc ens hauria de dur gaires confusions aquesta. Vale. I dintre la família Nymphalidae hi ha els satírids, que els satírids els diferenciem també, no, com a subfamília, perquè tenen aquests tons també ocres, però què tenen? Els ulls, els falsos ulls. Llavors és fàcil identificar-los perquè si veiem aquests ullets ja sabem que és un satírid. Llavors aquí ja podem, per exemple, identificar com a satírid si no podem arribar a espècies, però ja tenim com la subfamília identificada, d'acord? Quins són els que més surten, i estic segura que més deuen sortir a la regió metropolitana? Doncs la Parargia egèria, que jo li dic boscana, però crec que és bruna de bosc, si no m'equivoco, amb nom comú. I la Lasiomata magera, que, bueno, jo li dic marjanera, no sé com és el nom. Sí, es diu marjanera comuna. Vale, dic marjanera bruna, aquí sí que hi ha confusions de noms comuns, però bueno. Aquestes dues crec que són les que més es poden confondre a l'hora d'agafar-la i que, bueno, quan he fet xerrades crec que Molts dubtes, és el que sempre. més he detectat, però un cop la tenim agafada, vale, la que us volia comentar és que la Parargia egèria, la boscana, és la que us he dit que és la papallona que més accepta espais tancats, vale? La que més té tolerància per un hàbitat tancat. La marjanera, com bé diu, doncs està normalment en espais així com marges o llocs més oberts. Això ja per parlar d'hàbitats. De diferència d'identificació, un cop la tenim agafada, a través d'un pot o a través dels dits, depèn de com la mireu i l'observeu, veiem que quan està amb les ales plegades, la boscana, la de dalt de tot, la seva ala posterior, no té cap mena de franja ni ocels, uns punts blancs molt petits, però és molt uniforme. En canvi, si ens centrem en la marjanera, sí que veiem que té uns ocels, que té unes línies i que no és llisa, no? Que té una forma. Llavors això seria com el que, primer de tot, el que ens hauria de ressaltar a l'hora d'identificar-la. Per altra banda, si la veiem en vol, normalment, que no vol dir sempre, la Pararge és més fosqueta, té uns tons més marronosos, en canvi, la bruna de bosc, la marjanera, la bruna de bosc, perdoneu, la marjanera comuna té uns tons molt més ataronjats, d'acord? Però això ja és anar una mica al detall. També, el tema de l'ocel, no sé si ho he comentat, que a la marjanera mai toca marró, l'ocel, i a la Pararge sí que toca o rossa generalment alguna part marró, no? O com? Sí, estàs parlant dels ocels de l'anvers, que són aquests dos. Sí, aquests dos d'aquí, de la punta. Sí, però clar, és el que us dic. Ara, per exemple, és fàcil identificar un foto o amb individus que siguin molt nous, però quan ens trobem individus que estan molt gastats en vol, no? Que tenen ja molta volada, a vegades això pot arribar a confondre perquè les veiem més pàl·lides o, saps? Llavors, el tema del color taronja viu o no, jo mai m'hi baso. Em baso més, per exemple, doncs, la miro, em miro les ales posteriors, no? Del revers i veig que no té aquests ocels o no té... Bueno, no em referia tant al color taronja viu, sinó que l'ocel... No, sí, l'ocell, l'ocel, sí, tens raó amb això, Està rodejat de marró en general, a la Lasiomata, en general està rodejat està rodejat de taronja, en general, no toca marró, en general, no? L'altra cosa que sempre m'hi fixo és que en general també, o sigui, per dir-ho d'alguna manera, les línies divisòries marrons de la Pararge acostumen a ser, o sigui, són més gruixudes que aquestes, estic parlant amb un llenguatge que no és gens tècnic, No, però és que estem així... Aquestes línies divisòries de la Lasiomata que són ser més estretes, en general. Hi ha alguna part més fosca, però en general és més estret. A veure, generalment és això, que en vol
veurem de cop molt fosca la que és la Boscana, és molt més fosca. Llavors, clar, això que dius, no? Que ressalta molt més el marró dintre d'això. Però bueno, I ja però per últim, sobretot... sí, per acabar de tenir-ho també Super. segur, o sigui, també la pararge, el marge de l'ala posterior està una mica retallat també i l'alaciomata és llis. De fet, aquí a les També, fotos es mira, veu, això no ho havia dit mai, però mira. Sí, aquí, de fet, a les fotos, tant a la pararge, les dues de dalt, Sí, tant a sí, la sí. foto de la dreta com de l'esquerra, bueno, les tres fotos, es veu aquest retall. Sí, mira, aquí, això que dius, aquest retall, en canvi aquí... A la posterior, l'ala Ah, posterior. la posterior, pensava que deies Sí. aquest. Ah, tens raó. Això d'aquí. Això Doncs d'aquí mira, sempre ha et estat, a puc la dir que pararge sempre ha estat porto 6 retallat. anys sent voluntària i no Mira, de m'havia fet, fixat en a la això. foto de la dreta encara es veu més, perquè hi ha diferència de llum. A la foto de la dreta, de les Sí, dues, aquí. a la de dalt es veu aquest retall, aquesta ondulació, I aquí es veu més llit, sí. i aquí es veu més llis. Sí, sí. Doncs Jo per mi mira, són no aquestes m'havia coses que em fixat mai. fixo, l'ocel, el gruix de les línies marrons i el... Molt bé, doncs molt bé. És que cadascú al final va agafant els seus truquets una mica també. Vale, doncs continuem amb els satírids. Ui, aquí tenim aquests tres. Jo no sé si surten les tres, però bueno. Tenim les pirònies, d'acord? Que es poden confondre també, ja et dic, els satírids en general, es poden arribar a confondre. Aquest gènere podem arribar a confondre les tres, menys la batseva. La batseva sembla que tingui una taca de vainilla de dalt a baix a la taca, a l'ala posterior, a la part. Però quan està Tenim les plegada. tres, Tenim les Què? tres. Teniu les tenim tres, vale, doncs llavors les explico bé. Tenim per un cantó la Cecília, la Batseva i la Titonus, que si no m'equivoco es diu papallona de Solell, papallona cintada i papallona... Ai, si no, i l'europea crec que es diu. No me'n recordo si són així, però bueno, saltabardisses es diuen, no? Sí. Sí, saltabardisses de Solell, saltabardisses cintada i saltabardisses europea. Crec que vaig bé ara. Llavors, primer de tot, què es la fa diferenciar una de l'altra? Us diria que primer surt la cintada, la primera que veurem en vol, que és la batseva. Com bé diu, cintada, és que sembla que porti una cinta de color blanc, és inconfusible. És d'un tamany mitjà, primer de tot detectem els ocells, per tant sabem que és un satírid, a l'hora que es plega veiem que hi ha una banda completament blanca, inconfusible. La Cecília i la Titonus poden arribar a sortir en vol, crec que a la vegada, les podem veure volar a la mateix moment, però també són inconfusibles perquè una veiem que té una banda blanca però ja no és igual que la cintada, és més llisa, a la part anterior veieu que aquí té aquestes taques que també la fa inconfusible a l'hora d'identificar-la i trobem aquests dos punts en l'ocel. I en canvi la Titonus, que seria la saltabardisses europea, té aquests punts blancs quan té l'ala plegada i, com veieu, aquesta no té les mateixes taques que tenia la Cecília, d'acord? Això és una mica difícil explicar-ho a través d'aquí. No sé si més o menys... Potser ja aneu més que perduts i esteu ja cansats, però més o menys serien les diferències, d'acord? I també és important mirar els ocells, d'acord? Quan l'agafem, si ens hi fixem amb l'anterior, de les ales, la Cecília no té cap ocel, la Batseva té 2 ocells o més, i en canvi la Titonus en té un, d'acord? Tenim una pregunta. Digueu-me. Joan, tens la mà aixecada? No se't sent, No sé si és que has d'activar el micròfon. Sí. I és que no estic veient a ningú. Ara l'has activat. És que es desactiva. No sé què és, que es desactiva. Bueno, jo quan deixeu de parlar el desactivo, perquè no se sentin sorolls. Bueno, no, aquí quasi no hi ha ningú. No, em referia que, per exemple, aquí la fotografia de la Cecília, això deu ser un mascle, perquè això em sembla que són aquestes taques
les androcònies, no? Sí, vas bé. I la de la titonus també. Sí, no he Aquesta volgut que entrar... és el que pot diferenciar un mascle i una femella, que és com els diferencio jo Exacte. quan es paren, eh? Sí, però no he volgut entrar en detall perquè ja crec Sí. que és molt que sapigueu identificar l'espècie, però són els endocrò... Això també passa amb l'Arginis pàfia, que tampoc ho he volgut dir. Sí, que són les línies que tenen. Sí, Tots els exacte. nimfàlids tenen això. Exacte, totalment. Amb la pararge també, no? Tenen l'atac androconial. Sí. El que no es noten tant a la perarge. No, però els nimfàlids és una de les coses que es destaca per saber si són femelles o mascles, perquè se'ls hi veu a tots els mascles que s'hi ve. Moltes gràcies per dir-ho, però vull dir que no volia explicar-ho perquè crec que ja és afegir un liu més a la història. De fet, aprofito això que ha sortit, que el tema del sexe, l'important és identificar l'espècie, si no es pot espècie, gènere, si no la família, i el sexe podríem dir que és com secundari, no? Si el sabem i estem segurs, el posem, Exacte. però si no, no hem de patir, no? Clar, jo el que us diria sempre és que tot el que anem a notar, millor que sigui correcte a que vulguem ser molt específics i la caguem. Perquè molts cops volem arribar a identificar espècies i potser estem insegurs. I estem anotant allà i ja us dic, la informació és igual de vàlida si poseu la família, com si poseu el gènere, com si poseu l'espècie o com si aneu al detall d'explicar quina flor estava libant, quin gènere i quina espècie era. Vull dir, tot és igual de correcte, perquè cadascú tindrà un nivell diferent. I si al principi, el primer any, no ho tenim clar, anotem el que sabem segur i a poc anirem aprenent. Per això no he volgut entrar en detall a diferenciar mascles i femelles, perquè crec que tampoc estem en el nivell aquest de... Però que és xulo que surtin aquestes coses com el que has explicat. Per dir, en compte, Laia, són les 8 i 10. Sí, crec que ja falta res i menys, perquè aquestes me les anava a saltar perquè no us surt cap d'elles. La maniola sí, perdoneu, però la maniola ja l'he comentada, que és l'espècie que estiva. És de color taronja, té aquests ocels també, perquè és un satírid. Es pot arribar a confondre amb les que us he dit anteriorment, és una mica més gran, però sobretot quan està plegada, tons marrons, molt llisa, no crec que sigui molt confusible amb altres. I espereu, és que no sé quan em queda... Bueno, l'escac, aquesta també us surt. Sí. Aquesta no, l'occitànica no, vosaltres us sortirà la latxesis, és l'escac ibèric, és l'única que us pot sortir, crec. Ui, no sé si l'occitànica ha arribat a sortir mai per allà, però bueno. Ho dic ara, és melanàrgia, no? Sí, o sigui, la melanàrgia occitànica és una espècie amenaçada. Què? Només la quesis. Només la quesis, vale, doncs fàcil. Vull dir, és una espècie que quan la veus sembla que tingui un escaquejat. Vull dir, és blanc i negre i no es pot confondre amb un altre. La bruixa, que és aquesta d'aquí, segurament també us pot sortir. Té uns ulls, uns ocels, a part té tota aquesta banda de color blanc, és fosca, aquí la podeu veure, és inconfusible també. Llavors, les altres ja no us les comento, les hipàrquies, perquè no sé, crec que potser la semele sí que us pot arribar a sortir. L'Statilinus també potser. Lídia, semele i Statilinus ens surt. Statilinus. A l'Statilinus et surt també, i semele. Bueno, a l'Statilinus es va veure un exemplar una vegada només. Vale. I la semele... Les hipàrquies són espècies... L'altra. Quina, la zig-zag? Bueno, es veuen poquet, aquestes tres, la veritat. Semele, Statilinus... Es veuen poquet, són molt típiques, així més d'ambients de muntanya, us diria fins i tot, i sobretot són d'estiu. I són espècies que són colors molt foscos i seria entrar al detall de com tenen, no, com les bandes i com les línies, però crec que això no fa falta entrar al detall. Els pocs exemplars que s'han vist han estat des de la segona quinzena de juny fins a la primera. És que són estivals. Sí. Aquestes surten a l'estiu. Bueno, i al final crec que sí que us va sortir una Crisipus. Sí, aquesta sí que és la tigre. Aquesta sí que és la tigre. Que era una barbaritat. La tigre és aquesta. Aquesta és la tigre. L'any passat hi va haver-hi una entrada molt forta. Llavors, tot el que era la zona del delta del Llobregat es podien arribar a veure. No sé si per això teniu una cita. Sí. I, bueno, es pot arribar a confondre amb la seva companya, però
la deixarem a part perquè aquesta aquí no ens arriba, d'acord? La Plexippus, però sí que tenim la papallona tigre. I llavors tenim els licènids, espècies molt difícils, molt petites, de vol molt ràpid. Perdona, hem vist les dues, aquí a l'àrea metropolitana, la Chrysippus i la Sí? Plexippus, Ha sortit la Plexippus? Sí, 2 exemplars van sortir. Ostres, que fort, que fort, que fort. Pensava que no us havien sortit. Bueno, doncs llavors, aquestes dues s'ha d'anar amb cuidado, mirar quina és cada una. Sí. Són molt diferents cada una, O sigui, quan la veus i l'agafes veus que una té una forma i l'altra. L'únic que són del mateix gènere, les dues tenen una coloració molt aparent, però un cop l'agafes és inconfusible una de l'altra. Llavors, els licènids, que és la part... No, un moment, que miro quants... Vale. Licènids, de blavetes. Bueno, hi ha les blavetes i les marronetes. Aquí us poso una de les més comunes, que és aquesta d'aquí, el gènere Satyrium, que tenim a Satyrium esculi, que és la marroneta de l'alzina, una espècie que quan surt en quantitat, es fan uns comptatges brutals, bueno, i és de color marró, fosca, on tenim aquestes taques de color blanc i també aquestes taques de color taronja, i tot el gènere Satyrium és molt semblant i s'ha d'anar amb alerta amb com està disposada, no, totes aquestes taques. Llavors també trobem la Favonia quercus, que és una altra espècie, que és la morada, que també es pot arribar a confondre, però bueno, que quan la veus a l'anvers té un color, doncs això, més morat, i a part té aquesta forma de la taca blanca, no? Que veiem que fa com aquesta W, no anava a dir això, però perquè aquesta també s'hi assembla, però és diferent. Llavors trobem les calofris, avis i rubi, són molt difícils identificar quina és una de cada i per això s'ha de mirar els ocells. Si els ocells, els ulls al voltant és de color marró, és avis, i si és de color blanc és la rubi, normalment vosaltres veureu la rubi, 100%. Llavors trobem el coure comú, l'Icaena phalias. Aquesta també és bastant inconfusible un cop la veiem i és molt comuna també, o sigui, l'anireu trobant. Aquesta volia parlar-ne perquè és una espècie introduïda, es diu la barrinadora del gerani, i és una espècie que se sol trobar a llocs on hi ha geronis. Llavors, té aquestes bandes blanques i marrons alternades i tenen aquestes cuetes, d'acord? Llavors, aquesta espècie doncs, alerta perquè si la... Bueno, mireu, i aquí també té aquests ocells, això és la part de l'anvers, i té aquestes fímbries escaquejades, com podeu veure aquí, i llavors és fàcil d'identificar, però es pot arribar a confondre amb aquestes dues blavetes, que aquestes blavetes són blavetes que surten a l'estiu i a final d'estiu sobretot fan un pic molt gran aquí al Mediterrani, les trobareu les dues segur. Una és la blaveta dels pèsols i l'altra la blaveta, ara no em sortirà com es diu amb el nom comú, és la Leptotispiritus. La blaveta estriada, no? Estriada, exacte. Llavors, quina cosa podem diferenciar una de l'altra? Doncs la blaveta dels pèsols té aquesta banda de color blanc i té aquests dos petits ocels, una mica de taca taronja i blavós a vegades, i l'altra veiem que és completament escaquejada i no té aquesta línia de color blanc. I és una mica més petita. Llavors aquí arribem a les blavetes, que aquestes suposo que són les que més feina us donen a l'hora d'identificar. Primer de tot, les blavetes normalment tenen dimorfisme sexual, que vol dir que el mascle el veiem de color blau, les femelles de color marró. Aquí us he posat la Lysandra belargus, no sé si us surt, que és la blaveta... La que surt segur 100% és la blaveta comuna, que és la Polymatus icarus, que és aquesta més d'aquí. habituals, Sí, aquesta és la més aquesta és la que us ha de sortir més comuna. La Lysandra no surt.
L'Elisa no surt, però així no l'explico, aquesta ni la mireu. A veure, la blaveta està quasi sempre bastant la reina, sempre es disputava la posició entre la Peris Rapae i la blaveta, però aquest any Sí. amb la sequera, aquests últims anys, almenys a l'àrea metropolitana, ha donat un bajón important. La blaveta? La blaveta, sí, sí. Ostres, doncs mira, a mi l'any passat va ser una de les que més em va sortir. Que fort. No m'esperava això. Doncs, bueno, la blaveta comuna, coses que us pugui dir. Primer de tot, trobem aquí al revers les taques de color taronja, les taques de color negre envoltades per color blanc fan una forma circular si ens fixem i al mig hi ha un punt, d'acord? Això per identificar-la d'altres blavetes. I a part és de color blau. El mascle i de color marró la femella. L'Arícia cremera, que crec que també es pot arribar a sortir i es pot arribar a confondre per una femella de Bastant, blaveta. Sí, oi? I crec que una de les coses que més es pot arribar a confondre és amb una femella de la blaveta comuna. correcte. Però Són- quina diferència té una amb l'altra? Doncs ens hem de fixar si aquí hi ha un punt o no. Veieu a l'ala anterior? Doncs l'Arícia cremera no té punt. En canvi, la blaveta comuna sí que té punt. Llavors això és el que ens fa diferenciar una espècie de l'altra. A part de que les bandes taronges de l'anterior són exagerades. Vull dir, l'Arícia cremera, si la mirem bé, el taronja es ressalta molt. Llavors, la blaveta de l'Ebre també és una espècie que surt molt i sobretot surt molt ara a l'inici de la temporada. És blava completament, així com un fons blau blanquinós, amb unes taques molt petites negres dispersades, així com si semblés una mica l'atzar. La Melanops també us surt. Aquesta espècie es pot confondre amb la seva companya, però sobretot s'han de mirar com estan disposats els punts aquests d'aquí. I sí, veieu aquí que hi ha unes escates que just toquen el tòrax i l'abdomen. Normalment la Melanops no té tant color blau. D'acord? I no té taronja. Veieu que la Icarus, per exemple, tenia aquelles taques taronges, aquesta no hi és. Tot aquest gènere. Vale, i els hespèrids, que aquests sí que són molt difícils de distingir, ja a nivell expert, són difícils de distingir. Llavors, trobem els pirgus, crec que el malvoides sí que es pot arribar a sortir. L'important, sobretot, dels hespèrids és poder saber en quin punt de l'any surten. És a dir, el pirgus malvoides, per exemple, sabem que és més primerenc que l'Armoricanus. Llavors, a part d'identificar, mirar-lo i mirar les taques i estar-se una estona mirant la guia o les làmines, també és important saber que potser no el trobarem tant al principi, sobretot a l'Armoricanus. Si estem entre aquestes dues espècies i el trobem al principi de temporada, doncs és difícil dir, vale, doncs que sigui l'Armoricanus, perquè sabem que no surt al principi de temporada, no? També és això un consell. Però sobretot és important fer fotos, intentar mirar les taques, estar-se una estona amb les làmines, però ja us dic que és difícil d'entrada distingir-les. La que no és difícil de distingir, i aquesta segur que us surt, és el capgros comú, que és aquesta espècie d'aquí, però aquesta sí que es pot arribar a confondre amb alguna espècie de rupalòcer, per la manera que té de disposició. Però sobretot és important mirar les seves masses, les antenes, i quina és les taques que tenen, però no es pot confondre amb una altra. Surt bastant, aquest, de tots els tres espèrits. I a part li agrada molt les malves, vull dir, és que si hi ha algun lloc, vull dir, és que aquest surt moltíssim. I ja us dic, aquest és fàcil d'identificar. Jo espero que aquest el trobem el dia de la sortida, perquè pugueu veure com realment és. Però és molt menut, molt petit. Bueno, i llavors anem als timelicus. Són espècies de vol molt ràpid. La diferència que tenen, doncs ho trobem en les seves antenes. Tenim l'Acteon, que és de color taronja, però veiem que és fosqueta. L'únic que surt, Què? L'únic que tenim, l'Acteon. Només teniu l'Acteon? Perfecte.
Doncs així no entro amb les altres perquè sí que es diferencien per les antenes, pel color de les antenes, perquè aquest, per exemple, és de puntes negres, però bueno. I una espècie que està emergent i que cada cop s'està veient més és el Jejenes, que segurament ja us ha sortit. Sí. És una espècie molt menuda, amb aquest color marronós uniforme, amb aquests ulls que ressalten moltíssim, i ja us dic, aquesta està començant a sortir, que estem veient que cada cop s'està extenent més. Llavors amb aquesta s'ha de tenir en compte. Sobretot té un vol molt ràpid. I després suposo que, no sé si Euclodes us arriba a sortir, potser us arriba a sortir Silvanus, que es podria arribar a confondre amb el Thymelicus acteon, però aquesta té un cos molt robust, és molt més fosca, vull dir, és que el color ataronjat no té res a veure, o sigui, i és més grossa fins i tot, de tamany, que els Thymelicus. Vale. I llavors, finalment us volia dir sobre els recursos, que és important sempre anar equipat amb tots els recursos possibles, tant siguin de la web com si hi ha alguna guia en mà. I crec que això és tot. Molt bé, molt bé. Gràcies perquè... Molt feixuc. És un curs molt intensiu. Sí, jo el que us volia comentar és que aquí s'ha fet una repassada d'aquestes... Haurem arribat pràcticament a les 50 espècies, més o menys, llavors ha fet una repassada. Sí. Però penseu que de mitjana a cada parc surten 14 espècies, val? I que acostumen a ser més o menys les mateixes. Hi ha algun parc que potser en tindrà 10 espècies, 12, 13, i algun altre parc que arribarà a la vintena, 20 i escaig. Per tant, tot i que segur que si heu sobreviscut esteu a punt de fallir, perquè és molta informació i és normal, són moltes espècies, i si sou iniciats, doncs us deveu sentir abrumados. Sí, sí, molta informació. És això, és començar perquè penseu que és això, que en el vostre parc que comenceu, que aquí hi ha molta gent de Montgat avui, doncs estem parlant d'això, al llarg de tota la temporada, unes 14-15 espècies de mitjana. I cada temporada té les seves papallones. Per tant, potser ara, si sortiu ara, com a molt veureu 7 o 8, o màxim 10. Val? Per tant, no us atabaleu, que aquí s'ha dit tot, però quan sortiu al camp no ho veureu tot. I a la que surts 3 o 4 vegades te n'adones que vas veient, es va repetint, fins que el dia que detectes això no sé què és, llavors ja t'emociones i vas darrere d'ella fins que no l'identifiques, no pares. Però que no us atabaleu per tota aquesta informació, perquè es comença a poc a poc. I tant. I ja està, doncs moltes gràcies, Laia, gràcies perquè és molta informació i és difícil de donar-la, però ho has explicat molt bé. I per tant això, doncs agraït per aquests coneixements que ens has traslladat. Moltes gràcies a vosaltres. Ens veiem, els propers dies ja us enviarem la informació exacta i el formulari d'inscripció per al curs presencial del dia 25, del dissabte 25, que ja la informació ja la teniu perquè us l'he anat passant, i llavors el qui vulgui doncs ja ho sap i ens veurem allà, la Laia estarà, jo estaré i qui vulgui estar doncs també estarà. I tant. I amb això acabem aquí aquest curs. Moltes gràcies per haver vingut i ens veiem a la propera. Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. Estupendo. Moltes gràcies a vosaltres per escoltar. Adéu. Adéu. Ens veiem el dissabte. Gràcies. Adéu.